Tradicions de Mataró, la teva ràdio de confiança per seguir la nostra cultura. Són les... Bones, aquí tenim uns comentaris del Gegant Com. Amb Gegant Com vaig començar el canal de YouTube el 16 de juliol del 2017. Va sorgir per accident, penjant primer un vídeo sense voler, i a poc em va anar agradant i vaig continuar. Penjo vídeos de cultura popular. Sobre el vostre blog el que més m'agrada són els vídeos que pengeu de gegants. I la trobada que més m'agrada de totes és la trobada de Borges Blanques, ja que hi participen 90 colles aproximadament. Moltes gràcies.